D'altres coses importants, no pejoratives, per exemple, i vull anomenar a la padrina Providència, que abans l'hem anomenat amb la Neus, de que va néixer en 1890 i ella era una dona que veu les fotografies i anava tota de dalt a baix vestida en faldilla llarga. A mesura que van anar passant els anys, la faldilla es va anar escurçant amb unes mitges gruixudes, sempre tocava una pandineta, fins que va arribar amb les mitges d'espuma. Això sí, sempre amb el moño i amb el mocador de cap. Evidentment, perquè per arribar aquí se van haver de fer una sèrie de normes, com per exemple que les gràcies pogués anar sense mocador al cap. No? Vull dir que sempre el govern ha tingut que recolzar les iniciatives d'un poble. Ara, avui per avui, perquè veiem i el que he estat observant a Catalunya, respecte a l'estat espanyol, hi ha algunes coses estem iguals que el govern recolza i amb altres coses estem inferiors. Per exemple, amb el que seria la violència de gènere, l'any passat, xifra rècord de baixada, i van matar l'estat espanyol 48 dones. Aquí a Catalunya 7, ja representa un 19%, que és el mateix de percentatge de població catalana que hi ha al nivell de l'estat espanyol. Però, en canvi, ens trobem als parlaments que estem encara al Parlament català, només tenim un 43% de dones, que són 59, respecte a un 57%, que són 76 homes. Encara hi ha molta diferència si mirem que la població, la piràmide poblacional, les dones són un 53%. Per tant, estem molt per davall de la proporció que ens tocaria pel percentatge de dones que avui en dia són. Sí, bueno, és normal, és normal. Ja veig que s'adormen ràpid. Bueno, amb altres temes que també veig que els governs no han fet, doncs, seria totes les lleis de conciliació familiar a l'administració catalana. Els últims governs que hem tingut estan molt per davall del que són els governs espanyols. Per exemple, la llei de la maternitat, tot l'estat espanyol fins als 12 anys hi ha dret de gaudir d'un 50% de reducció de la jornada i aquí a Catalunya fins als 6 anys. I si continuem, doncs diríem que enguany els pressupostos de la Generalitat, per més que diguin que són els més socials, resulta que més que mai hi ha un percentatge molt alt de diners donats a les escoles que són de l'Opus, antics religiosos ultradetrans, escoles que segreguen les dones. Llavors, mentre el govern no tingui clara la política de defensa d'igualtat a la dona, no podrem aconseguir tindre aquesta igualtat real. I bé, ja no m'enrotllo més. No sé si cal presentar-les i no sé en quin ordre parlaran. L'Alta Vergés és diputada per l'Esquerra Republicana, l'Hortènsia Grau per Iniciativa per Catalunya. Catalunya sí que es pot. Bueno, sí. Bueno, ja està bé. I la Gravilla de la Serra per la CUP. No sé quin ordre voleu fer, o que traiem números, no sé què voleu fer. No, 1, 2, 3, sí. Sí? Sí? Per la més jove? Sí, el Cuget. Bueno, gràcies a la gent del centre per invitar-nos, per fer-li aquest homenatge, aquesta festa, que a més
n'hem tingut altres de festes dins de l'any Neus Català i tant de bo l'haguéssim pogut fer una miqueta abans i si la Neus també n'hagués gaudit més. Bueno, quan me vau trucar i vau dir que el tema era Dones i República, jo pensava, bueno, s'ha escrit molt sobre el tema de la dona, la república, el que va significar la república per al moviment feminista, per als drets de les dones, no? Per al seu empoderament, però això ja s'ha escrit molt, ja s'ha parlat. Llavors jo pensava, bueno, com ho enfoco, no? Llavors vaig pensar en les dones de la república que jo havia tingut la sort de conèixer i que a més havien estat exemple, mestres i exemple de lluita per a mi i de vida, de valors, no? I és del que us vull parlar una mica, començant per les meves dues iaies, la meva iaia de la meva mare, de Barcelona, una dona republicana, lluitadora, que es va quedar viva amb dues criatures i va sempre lluitar, i a més és la que em va introduir a mi amb la lluita antifranquista, perquè a més, per desgràcia, les seves filles van créixer, no? Com diria aquell antropòleg, amb la construcció femenina del franquisme. I llavors, així com la meva àvia havia estat, va continuar mantenint els ideals de lluita, la meva mare no, perquè tot i que la seva mare la intentava educar, bueno, doncs l'entorn que era de la postguerra va ser molt dur. Una va ser la meva àvia, o sigui, que em va ensenyar, l'àvia del poble també, que tenia el marit pres, que ella també va estar deportada i també em va ensenyar aquests valors de lluita, de no rendir-se i de poder tirar endavant, no? Perquè eren dones valentes i això em feia pensar també en el que escrivia l'escriptora aquesta escarrosa, no? No em diu quina, la Dorothy Parker, que sempre deia que les dones durant la república i durant la guerra, més que lluitar per les seves vides, lluitaven per l'oportunitat de viure les seves vides, que els havia estat negada anteriorment, perquè el règim patriarcal, ja sabeu, el poder del clero, de l'exèrcit, dels cacics. Vaig pensar en aquestes dones i vaig pensar en altres dones també, com no podia ser, i que he tingut la sort de conèixer. Una altra va ser la Carme Casas. La Carme Casas, que la Neus, ahir us revisàvem fotos a casa, no? Trobava fotos d'elles juntes. La Carme Casas Godesart, que va morir fa 2 anys, també tarragonina. Una dona que fins a l'últim moment va estar militant i lluitant, treballant, que va fundar les dones del 36, que per mi és superimportant el paper que va jugar l'Associació de les Dones del 36, tot el treball pedagògic que vam fer en els instituts. Llavors teníem la sort, bueno, de poder-les portar als centres, jo llavors estava a un institut de Tarragona, que vinguessin a explicar als joves, a visibilitzar aquesta memòria de les dones, que s'ha escrit molt, sabeu que de la república i de la guerra civil, del cop d'estat, s'ha escrit molt, hi ha molta literatura, però ha sigut molt, molt més tard que s'ha començat a escriure sobre el paper que les dones van jugar, tant en la república com després durant la guerra, com durant la dictadura, en els anys de lluita i resistència. I per això era important, les dones del 36 van fer aquest paper d'explicar-li a la gent en els instituts, de visibilitzar aquesta memòria de les dones que ha estat oculta. Jo vaig tenir la sort de conèixer la Carme, de poder treballar amb ella, lluitar amb ella, ella igual havia estat al PSUC, igual que la Neus, i a mi em va ensenyar molt. Jo la vaig conèixer als anys 80 i fins fa un parell d'anys que va morir, encara me'n recordo que la vam anar a veure al pis, allí al seu barri, a Sant Salvador, i tenia encara la ment molt fresca i ens deia estem en un moment d'emergència, no us heu de rendir, treballeu amb els joves. Vull dir, encara tenia, no havia perdut aquest espírit de lluita i de combat i sobretot de resistència, de no rendir-se. Una altra de les dones ha estat la Neus. Per mi sempre ha sigut un orgull que ella m'acompanyés quan jo vaig començar, diguéssim, a la política institucional, tant l'any 2010, que va ser el primer any que em vaig presentar per aquí, per Tarragona, per iniciativa, i que ella va donar suport, i sempre ha estat doncs, aquest orgull. Ja ens coneixíem i ahir, bueno, ahir va ser molt emotiu, no? Perquè pensant vaig començar a buscar fotos i llibres, i bueno, doncs vaig trobar les fotos de quan vam fer el primer viatge a Ravensbrück amb la Rosa Torà de la Miquel Mathausen, i bueno, tot aquest recorregut d'aquests anys i també és l'altre exemple, no? Perquè és el que li deies tu ara, Gabriela, quan has arribat, de dir, jo em vull fer gran així, doncs és que jo penso... Més gran, No, però és que
el que nosaltres pensem és la coherència aquesta fins al final, l'esperit d'entitat fins al final, i això és que és... Mireu tota la gent que va canviant de jaqueta al llarg de la vida, llavors aquesta coherència de mantenir-te en aquests valors, l'instrument pot ser un o pot ser un altre, però els valors, aquests valors de l'esquerra, del feminisme, de la igualtat, de la fraternitat, de la lluita, que tant ella com la Carme, fins a l'últim moment han tingut i a més han estat exemple per les dones joves, no? Per tant, bueno, doncs ella era l'altre exemple i després, bueno, pensava, ostres, aquestes dones que tenim la sort, no?, que encara que estan aquí, que les hem pogut, amb ella l'hem pogut homenatjar, la Carme Casas també, però després pensava en totes aquelles dones anònimes que no hem pogut perquè hem tingut una mala transició i sobretot perquè en temes de memòria històrica que vam intentar treballar molt, la veritat és que els 7 anys del govern d'esquerres vam intentar treballar i vam fer coses, vam fer petites coses, reconeixements als deportats, senyalització, però no va ser suficient, queda molt treball a fer per la recuperació de la memòria. Llavors, jo vaig tenir també la sort, doncs, en aquests anys, de poder fer també un petit reconeixement a una dona que no sé si la coneixereu, i a mi m'agrada també, m'agrada posar-la, m'agrada posar-la perquè és de Tivissa, és veïna d'aquí, nascuda a Tivissa, i a més va ser l'única dona que durant la guerra va ocupar un càrrec, i a més un càrrec molt important, va ser la delegada d'Economia de tot el front d'aquí, que és la Dolors Martí, mestra. Una mestra que va morir a l'exili, va morir deportada i que vam aconseguir, en els 7 anys anteriors, vam aconseguir que es reconegués un espai a Tarragona, i vam posar una placa i que quan això ha canviat doncs, ha tornat a estar oblidada i la placa arrencada. No? Per tant, mireu, tenim molta feina amb polítiques de memòria. L'exemple ara l'hem tingut amb el del monument. Tenim molta feina a fer i el compromís, jo crec, almenys de totes les que estem aquí, que la continuarem fent i que cal fer-la perquè els pobles no poden oblidar. Oblidar, com posa l'entrada del Camp de la Pau, oblidar és una forma de repetir les errades. Per tant, jo no m'enrotllo més, només que com a... Ara estic de diputada, però això no és una condició, això és conjuntural. Jo com a professora que he sigut molts anys, com a mestra, com a profe, pues, penso que aquesta pedagogia, no?, que elles han sigut capaces de transmetre és el que també hem de continuar fent nosaltres. A part de la lluita és aquesta pedagogia, aquest ensenyar a les joves que vindran que cal mantenir el record, mantenir el reconeixement, fer la reparació i sobretot no oblidar quin ha estat el nostre passat per no repetir alguns dels errors. I ja està. Gràcies. Hola, bon dia. I en primer lloc també moltes gràcies per haver-me convidat a aquest acte que realment em fa molta il·lusió. Jo no tinc tampoc la trajectòria política de les meves companyes aquí i per tant no he pogut viure tampoc moltes coses amb persones excepcionals com en aquest cas la Neus Català. Jo sóc d'una altra generació, d'una generació, particularment jo sóc nascuda al 78, que massa sovint hem estat enganyades en un sentit que com deia la Gemma, que ens hem pensat que tot ja estava fet, que les lluites ja estaven guanyades i que aquí ja vivíem en un món de flors i violes, pel que fa a la dona i pel que fa a la societat en general. I ho dic clarament i dic que hem viscut enganyades perquè realment ens hi hem sentit molts anys, a part d'algunes persones que sempre són molt inquietes i sempre no ens conformem mai amb allò que ens trobem. Però és veritat, no són només els temes d'igualtat, sinó que ens pensàvem que hi havia moltes coses superades, com és el cas del feixisme, i estem veient ara, els últims anys, en aquesta Europa, que realment això no està superat, i això és molt i molt preocupant. També la xenofòbia, la Neus Català i moltes dones, i moltes famílies, i moltes persones aquí a Catalunya i a la resta de l'Estat van ser refugiades, i una generació nascuda al 78
No ens pensàvem que això fos tan fàcil que pogués passar i que unes imatges de l'any 39 fossin tan semblants a unes imatges que estem vivint el 2016 actualment en un altre lloc, però no gaire llunyà. Per tant, sinó que ho vivim aquí mateix i realment poses una imatge al costat de l'altra i malauradament s'assemblen moltíssim. Per això ho dic, som d'una altra generació, però és una generació que ha de saber d'on venim i ho hem de recordar, perquè aquest recordar-ho ens empenya amb determinació per no afluixar i per saber que tenim ben present cap on anem i per saber què volem i on volem arribar. Jo que sóc d'Esquerra Republicana de Catalunya tinc molt clar en què ens hem de basar en aquests moments, que és en uns valors republicans que estan plenament vigents avui en dia, en el 2016, plenament vigents per estar també en les lluites i els reptes que tenim ara, que tenim en aquests moments, tal com ho van estar l'any 31 i l'any 32, quan hi havia la Segona República. En aquell moment, quan va acabar la República, malauradament, vam ser perseguides persones, institucions, partits polítics, en el cas d'Esquerra Republicana moltíssim, i acabant assassinar molts i molts alcaldes i poques alcaldesses, perquè en aquell moment no n'hi havia massa, i per tant vam ser molt, molt perseguits a tots nivells, i per tant treballar ara per la memòria històrica, per recordar tot això, és al final fer justícia. És al final fer justícia, és recuperar dignitat, és estar rendint homenatges a persones com la Neus Català, que van lluitar molt i moltíssim, que van no només entregar la seva vida a molta altra gent, sinó que van fins i tot salvar la vida directament a moltes persones. I parlem també de les més oblidades de totes aquestes lluites que sempre han sigut les dones. En aquest cas hi ha moltes dones republicanes que en el moment de la República se'ls va obrir, com deia l'Hortènsia abans, aquestes oportunitats de poder viure la vida de la manera que decidien. Aquesta oportunitat no l'havien tingut abans i totes aquestes lluites que ja les feien i que ja les tenien, la República va portar això. Aquell moment fundacional de la República va portar això, aquesta oportunitat. En el cas de dones republicanes, l'any 1932, després d'un any d'estar-se organitzant, després del 14 d'abril de l'any 1931, van celebrar la primera assemblea de dones republicanes per lluitar al final també per les seves filles, és a dir, per lluitar per totes aquestes oportunitats que s'estaven obrint amb la República. No volien una protecció de la dona, no volien una protecció d'elles mateixes ni de les seves filles. El que volien era un reconeixement de drets. Aquest reconeixement de drets, igual que ja tenien alguns homes i que ja no els havien de lluitar, però sempre queden drets per lluitar. I quan les dones lluitem pels drets de tothom, d'homes i dones, de la gent gran, dels infants, de tothom. Cosa que no ha passat tampoc amb moltes lluites de drets que han estat liderades pels homes. Per tant, ara que ens tornem a trobar en un moment fundacional que estem vivint aquí a Catalunya, perquè el moment fundacional l'estem vivint aquí, malauradament no el veiem a la resta de l'estat espanyol, i tornem a ser en aquest moment fundacional, i en aquest moment ens hem d'apel·lar a totes nosaltres, a totes les dones també, no només perquè estem convençudes que aquesta república s'ha de construir també amb les nostres veus, sinó perquè l'hem de fer entre totes i tots. Per tant, ens apel·lem per implicar-nos en aquesta construcció, perquè no hi haurà cap república lliure que no sigui també república de dones lliures. I això queda molt bé, sembla un eslògan, però realment és així i ho hem d'aprofitar en aquest moment fundacional. Tot allò que diem sempre, que no parlin de nosaltres, però sense nosaltres, doncs això també, nosaltres que estem al Parlament i que malauradament només som el 43% i per tant no reflexa fidelment la societat en la qual passem del 50%, ens hem de creure més que mai. I això vol dir moltes renúncies en altres coses, però és que les renúncies, les que hem de fer nosaltres, no tenen res a veure amb les renúncies i amb la lluita que van haver de fer moltes dones en altres èpoques de la història. Per tant,
per homenatjar totes aquestes dones, nosaltres intentem ser aquí, intentem fer-ho el millor possible en aquest moment fundacional de la República Catalana com a oportunitat també de reconeixement de tots els drets de les dones. Volem ser ciutadanes plenes, ben conscients del que som, ben conscients del que volem construir i n'estic convençudíssima que ben aviat ho veurem. És obvi que sóc la vella de la taula. Vella gordelletja. Vull dir aquella vella gordelletja. No, sí, dic perquè jo sento les meves companyes i parlen com si parlessin de molt lluny, de molt de temps. Jo ja tinc 64 anys. Jo em vaig haver d'empassar la transició i em vaig haver d'empassar uns quants anys de dictadura. I no vaig descobrir la República ni les dones republicanes ni que existien neus catalans i moltes neus, moltes neus. No vaig descobrir casa meva, casa meva ni eren republicans, ni havíem viscut a l'època de la Guerra Civil aquí, per tant, a casa meva no hi havia ni àvies, ni dietes, ni ningú que em pogués explicar què era la República. Jo vaig descobrir la República a Itàlia. S'ho imaginen, no? Les coses de la vida, vaig anar a Itàlia a estudiar i allà vaig descobrir, gràcies als exilats espanyols, exiliades espanyoles, que era la República i que havia passat amb la República. I gràcies a aquests republicans em vaig enamorar de la República i per això, per culpa d'ells, quan vaig tornar, em vaig organitzar políticament, perquè això s'ha acabat. Fixeu-vos, he tingut la sort de viure molts anys a Amèrica Llatina i hi ha un país que n'estic profundament enamorada, que és Bolívia. I direu, i ara què ve? De què treu cap això de Bolívia? És molt maco perquè els aimares diuen que el futur està a l'esquena, està darrere. Que el futur el portem a darrere. I jo diria, és una mica el que ens està passant aquí. El futur que jo vull, el tinc a darrere. El tinc a darrere, què vol dir? Tinc un exemple a darrere, en el temps, tinc aquesta república que va treure una monarquia, que hi havia una classe obrera i unes classes populars, unes classes camperoles que vivien amb una dignitat i amb un honor que avui quasi anem perdent, aquella república on es van fer col·lectivitzacions, aquella república on teníem uns sindicats que realment lluitaven no només pel manteniment de la vida de les persones, que és importantíssim, sinó que lluitaven per la dignitat dels sectors populars i treballadors i per la llibertat dels sectors populars i treballadors, incloses nosaltres les dones. Per tant, el futur el tinc a darrere. Un dia llegint una entrevista que li va fer la Neus deia: jo no he lluitat tota la vida per veure el que tenim ara. I jo penso que té molta raó, perquè ella sí que ha vist algo millor del que tenim ara. A menys que pensem que el que tenim ara, un consumisme desaforat, unes transnacionals que ho destrossen tots, unes fàbriques d'armament i negocis d'armament que creen guerres i per tant provoquen milers d'onades de refugiats que tothom i refugiades que tothom se'ls treu de sobre i ningú els vol. Nosaltres que hem estat un país de refugiats i d'immigrats. Nosaltres que com ella va haver de creuar moltes vegades, ella per la força, uns altres perquè no hi havia més remei, ella amb 100 i escaig criatures, uns altres amb les dues que tenien a casa. El món que tenim ara no és precisament el món just, lliure i fratern per al que la Neus i tanta gent com la Neus i molts dels que esteu aquí hem lluitat durant molts anys. Per tant, el futur, jo el veig més amb el que havíem tingut darrere, no? I com que tot l'important ja s'ha dit, deixeu-me que digui quatre idees. Jo em poso amb la pell d'aquelles dones, em poso amb la pell de la Neus, que només té 40 anys més que jo, i penso com l'esclat de passar de ser una cosa cosificada, una cosa cosificada tampoc, perquè les dones sempre han sigut importants. Això de dir les dones, no, les dones sempre han sigut importants, no ens han vist, però sempre hi hem estat. Vull dir, una altra cosa és que, no, que només ens veiés el Pepito, el Manel, el nen o la veïna, però hi érem, sempre hi hem sigut, si no, no hi seríeu els que esteu aquí. Però aquelles dones que un dia descobreixen algo tan senzill com que poden triar, que poden triar, que podem triar, que ja no cal ser així o així, no, que podem triar, que hem guanyat la llibertat de poder triar. Triar si vull ser mare o no vull ser mare, perquè hi havia llei d'avortament.
triar si vull aguantar el Pepito o no el vull aguantar, perquè hi havia llei de divorci. Vull treballar o no vull treballar, perquè podries anar a treballar. Puc tenir els béns al meu nom o no? Triar. Imagineu els homes que sempre ho triar, més que nosaltres, eh? Descobrir que tenim, que podem triar. I què vol dir que podem triar? Vol dir que podem ser més lliures. Perquè què vol dir ser lliures? Ser lliures no vol dir anar a votar. Qualsevol de les tres vol perdre, estem aquí, aquest moment. Sinó, ser lliure vol dir la capacitat de projectar la teva vida. Això és la llibertat fil per randa. La llibertat és, tu pots decidir el futur de la teva vida. I quantes més possibilitats tinguis, vol dir que més lliure ets. Per tant, la capacitat de triar també et dona aquesta possibilitat de poder triar, planificar i organitzar la teva vida. Jo penso que això devia ser meravellós en aquells moments. Les que hem viscut a la dictadura, que no podíem triar més que ser antifranquista o ser franquista, doncs està molt bé. Ara podeu triar més coses, eh? Fixa't tu si hi ha possibilitats, no? Això és una primera idea que em sorprèn molt. Sempre la penso. Una altra cosa que sempre tinc present és dir, aquelles dones que descobreixen que van descobrir que soles podien fer coses. Que soles podien fer coses. I això ho hem heretat nosaltres. I sí, podem fer coses soles i podem triar no fer-les soles, fer-les acompanyades. I vam triar fer-les acompanyades. I per això les organitzacions de dones, per això els centres de dones van proliferar, la solidaritat entre les dones va créixer molt, dones d'un color, dones d'un altre color, vull dir, descobrim la possibilitat de que podem fer coses també soles, que no necessitem algú que ens salvaguardi amb les seves idees i amb les seves coneixences i coneixements, no? Què més m'impressiona d'aquestes dones? La capacitat de, malgrat tot, i malgrat tots, mai millor dit, perdoneu, però malgrat tot i tots, no? Decidir a optar i a ser lliures, a triar i per tant a ser lliures. I per tant començar a dir, podem treballar, podem reunir-nos, podem aprendre, podem estudiar, podem anar al cine, podem, sí, fins i tot anar al cine. La capacitat de dir, desobeïm, jo penso que van ser les dones republicanes les que van, les primeres en aquell moment i d'una manera molt més massiva, que van aprendre a desobeir el que era el costum. El costum, la norma, deia que les dones han de ser tal, tal, tal. I van haver unes quantes dones, milers de dones, que van dir, doncs no, nosaltres desobeïm. I perquè som lliures, desobeïm. I perquè podem optar, desobeïm. I perquè podem fer coses soles, desobeïm. I no volem ser ni així, ni així, ni així, ni així. Volem ser com volem ser. Punt i pilota, no? Jo penso que això és quelcom que és important. Estem parlant dels anys 30. No estem parlant de fa 4 dies ni 5 dies, no? Penso també el valor de totes aquestes dones, un cop se'ls va tornar a robar la llibertat, l'opció i el poder fer coses per si soles. I penso el valor profund d'aquell silenci el que es va haver de tornar. Aquell silenci que és el que feia, era mantenir les creences, era mantenir la dignitat que encorsetava en aquell silenci, mantenir totes les idees fortes, bones, progressistes, revolucionàries que tenien i mantenir-les i encapsular-les en un silenci de tal manera que no es perdessin, que no se les emportés l'aire, que no se les emportés el vent i que allò mantenir-ho per quan tornessin a trobar l'oportunitat d'obrir i tornar a la paraula, tornar al diàleg, tornar a la conversa, tornar a poder explicar com ens van explicar i com van explicar a mig món tot el que s'havia lluitat i tot el que s'havia perdut. El valor d'aquest silenci encapsulava i protegia la veritat i protegia aquests valors, no? L'esforç, no? L'esforç de tu han tret tot una altra vegada i tornes a començar. El valor, la vehemència, la constància, jo penso que és quelcom importantíssim. Tu veus aquesta dona amb 101 anys que et diu jo no he lluitat per aquest món
I ho diu, aquesta entrevista la vam fer fa un parell d'anys, o sigui que en tenia 99, no? Bueno, i ella, que ha desencapsulat el seu silenci fa anys, diu, no és aquest el món que jo volia, i ho diu amb 99 anys. Per tant, rescata un altre valor d'aquestes dones, la constància. La constància, l'esforç, valors que avui quasi no existeixen. Ha hagut tota la ser ràpid, de seguida, correcuita, tot és el món de la premura, no? No. Constància, esforç, la cultura de l'esforç, les coses costen, les coses necessiten feina, les coses necessiten cap, les coses ben fetes, com els bons guisats, necessiten fer molt xup-xup, molt xup-xup. Les dones ens sabem molt de fer guisats, ens ha tocat fer-ne molt. Per tant, penso que també aquests valors són valors que tant de bo avui els tinguéssim molt més extensos que els que tenim, no? Que rescato també el valor de la solidaritat. Penses, realment, ja que la tenim aquí i està amb nosaltres la Neus, no? Aquesta dona devia tenir un punt de grilladura, amb totes les fetes. La grilladura sana, Neus, un punt de grilladura. Perquè una jove com era ella, dir, me'n vaig a creuar la frontera amb 100 i escaig criatures, s'ha de tenir una voluntat, una fermesa, un tal, però també un punt de dir, bueno, mira, som-hi, anem-hi, no? I aquesta frase que t'allà diu, te perdidos al río, no? Clar, assumir la responsabilitat com ella va assumir d'aquestes 130 i pico, em sembla que era, no? Perdó? 190. 190, 200. 100, perquè algú se'n devia afegir pel camí. De les 190 criatures, m'explico, i dius, i ho van fer? Eren seves? No. Però sí eren seves, perquè eren criatures del món, eren criatures de la república, eren criatures dels companys, eren criatures de casa, eren criatures... Exemples de solidaritat profunda, perquè a vegades ara de solidaritat en diem anar una mà i de solidaritat en diem ajudar una ONG, de solidaritat en diem... No, solidaritat i generositat era apostar-t'hi la vida, si apostava la vida. Per tant, rescatem els conceptes també de solidaritat d'aquestes dones com la Neus i tantes altres, no? Però aquí tenim la Neus, que van ser capaces de gest de solidaritat profunda, de realment posar-se en el lloc de l'altre realment i tossudament. Jo penso que són valors que hauríem de recollir, que hauríem de... I després, clar, un altre valor que rescato moltíssim, la capacitat d'intuir i de practicar com a la guerra s'acaba fent malbé l'armament, no? I això és meravellós, vull dir, aquesta senyora destruïa bales, ala, escopinades o mosques, vaig llegir, ho feia, no? Vull dir, intentaré veure com es desactiva una bala amb una mosca o amb una escopinada, perquè no m'entra al cap, no? Però bueno, el nivell de solidaritat profunda, d'estar i de lluita, i de constància d'estar tancades en un camp de concentrament, de concentració, acabar dient què és el que podem fer per continuar lluitant perquè aquests que ens han tancat i que estan destruint el nostre país, la democràcia, la llibertat, etc., no puguin continuar guanyant tan fàcilment. Estan privades de llibertat, eren capaces de seguir lluitant no només per elles, no només per elles, no per sobreviure a elles, sinó perquè no lloguessin més desgràcies, més morts, més assassinats per les males nazis. Això és d'una solidaritat, d'una profunditat, d'una generositat impressionant. Impressionant. Neus, ara veig que t'has despertat una mica. Gràcies. Gràcies. T'ho torno a dir. Quan sigui més gran, vull ser com tu. Val? Vull ser més solidària com tu, vull ser més coherent com tu, vull ser més lluitadora com tu, vull ser més bona persona com tu, perquè s'ha de ser bona persona. S'ha de ser bona persona i tu ho ets també. Quan sigui més gran, a veure si m'acosta una mica a ser com ets tu. Merci. Bueno, doncs ara, si algú vol fer alguna pregunta... O una atenció, o una acusació, o explicar alguna cosa, o...
No, queda, queda molt per aquí. Hi ha molta història aquí darrere. Sí. No, jo, si m'ho permeteu, volia fer una constatació. Una constatació que va ser de la nostra generació, com deies, que és que tots aquests drets es van eliminar a sobre, com a gran sacrilegi per ells, en nom de Déu, a més a més. Aquesta Espanya, cosa que no va passar gaire millor més, però aquí sí. A més a més. I que és indigna també per aquesta part nacional catòlica, no? Que era, que representava el franquisme. Res més, la constatació que l'hem viscut els que estem prop dels 70. Ja m'han escurat uns quants més. Com la fe? No, no, no. Les dones que ho he viscut, no? Les meves mares i les... Hi ha tot qüestió de dret. I es va imposar això. Tots els drets van ser eliminats perquè ja era... La fem Déu, ja ho portava, ja ho fomentava tot això. I si era creador doncs, amb un sol home i un sol Déu, aquesta era la realitat. Si les dones havien de creure amb un sol home i un sol Déu. I la meva mare era de les que encara ho creia. I es van separar amb el meu pare de molts joves, però mai més cap home a la seva vida. Perquè havia de ser un sol home i un sol Déu. És una constatació tremenda. I va robar el sentit de llibertat i el sentit de... Però mira, sí. Això que dius, jo vaig tenir la sort de fer treball de camp amb dones grans a la Sadera, a Reus. Les dones a la Sadera, abans que tanquessin les Saderes de Reus, hi havia dones que venien de la lluita republicana i que treballaven en el tèxtil i les joves que s'incorporaven. I és molt curiós com aquestes dones, que ja eren en aquella època més gran, en els 60, 70, havien estat capaces de... amb aquest silenci que ella parlava, sota l'aparença d'aquest silenci que els imposava el règim, no? Però elles havien fet mecanismes de resistència i era brutal quan després els hi vam fer, quan un treball col·lectiu, que els hi vam fer les històries de vida, les històries orals, en un llibre que es va publicar, de l'Ajuntament de la Regidoria de la Dona, com elles havien sabut muntar aquestes estratègies de resistència davant de l'Església, sobretot davant del control social de l'Església, dels veïns, del patriarcat, i com a més eren capaces de transmetre això a les joves, en aquella època, en els 60-70, començaven a organitzar-se amb sindicats, i van portar lluites, amb elles, les del tèxtil de Reus, com les de la tabacalera de Tarragona, van ser lluites que aquí no havia tios, eren elles. I és curiós això, no? Que bueno, encara que l'Església va voler imposar, quan jo parlava d'aquest model de dona, va construir aquest model de la dona, no? Que en els anuncis la que planxava, que era la que tenia que estar perfecta per a recibir el marido, això ho va intentar, el franquisme va intentar construir aquest model de dona, però per sort hi havia... Hi va haver moltes dones que s'hi van rebel·lar i per sort teníem les altres dones que venien de la República que lluitaven contra aquest model, no? Jo sempre dic, i aquest salt, bueno, jo és que a casa vaig viure molt amb la mare i l'àvia. Eren dos mons completament diferents. La meva mare, desgraciadament, ha sigut de gran, de més gran, però quan ella va assumir tot el rol aquest, no? Aquesta construcció de la feminitat o del rol de dona i revelant-se la meva àvia, clar, quan jo m'afeig jovenet i començo amb qui tinc el lligam, que això li passa a molta gent, jo en tinc 56, que és amb els avis, és amb els avis amb qui trobem, amb qui ens posem a la resistència, amb qui evitem, amb qui ens fa costat, és amb els avis, perquè els pares estan, bueno, les mares estan amb aquesta construcció, bueno, que l'Església pesa molt amb aquesta construcció de la dona, que és fictícia, que va muntar el franquisme amb aquest
ideal, que és que no hi havia obreres, no, totes eren les dones, mestres de casa, bones madres, bones esposes, bueno, aquest ideal femení que va construir el franquisme, que per sort es va trencar, i clar, aquí l'església té un pes brutal, sobretot en els pobles, sí, perquè en els pobles el control social dels capellans era brutal. Dos exemples d'això. Dues iaies que es porten més o menys 10 anys, quan no es portaven. Una casada blanca i l'altra casada negra. Una nascuda a època que podia anar a ballar el xacrestor, no sé què, i l'altra, que és la seva mare, amb l'etapa fosca i grisa. La filla de la meva iaia treballa al xacrestor. Té dues filles que es porten 11 anys. La gran, que és la meva tieta, nascuda en la foscor total. Per tant, llavors a les 6 del matí vinc a missa, bla, bla, bla. Filles dels mateixos pare i mare. I la meva mare, on la seva joventut, ja és als anys 60-70, la primera la porta pantalons a Manresa, que té uns 600, que no sé què, no sé quant. Ara em ve per cosa d'aquesta criatura. Sí, clar. No, jo tinc un fill petit, i jo penso, bueno, sí, és fill meu i del meu company, però també és fill de l'època que viu. I per això jo remarco tant aquesta oportunitat que tenim ara, en aquest moment fundacional que estem ara, que tenim el privilegi, que no l'han tingut moltes dones durant molts anys en silenci, que no ha hagut de fer això que deies tu, no? Encapsular tots aquests valors perquè no se'ls emportés el vent, doncs ara tenim el privilegi de poder escriure en quin país volem viure. I això està passant ara, i aquesta oportunitat l'hem d'aprofitar per nosaltres i per els nostres fills i filles, però l'hem d'aprofitar també per les lluites de totes aquestes dones que, de fa molts anys, les que van poder viure a la República, però també les que van aguantar en aquesta llarga nit del franquisme. Només això, és molt important. Perdoneu que sigui una mica gafe i veig que el món que veieu és un món molt bonic, molt miratge, que ho tenim tot guanyat. Treballo d'infermera fa 32 anys, aquí al Cap de Falset, la comarca del Priorat, que no és la que tenim més immigració. Fa cosa de dos mesos vam fer un curs per totes les mares perquè tenim problemes reals i serios de que no saben fer les proporcions dels biberons, no saben... Aquesta és la realitat que tenim dia a dia. I la maternitat, per cada fill que tenim nosaltres, elles ja tenen 8. O sigui, la realitat, el que deies tu, de que portem el futur a l'esquena, no significa que els temps hagin sigut millors, sinó significa que cada pas que anem fent al davant és el nostre futur. Ho portem al darrere perquè a base que caminant se fa el camí. Llavors, crec que la realitat amb què tractem el Parlament i que tractem tots, i la mateixa que treballa l'administració, és una realitat molt bonica basada en tot bé, però la realitat és aquesta. Les dones ens demanaven per favor que volien anticonceptius. Venien amb les acompanyes traductores i ens demanaven anticonceptius. Era molt gros, ens vam quedar sorpreses perquè nosaltres mai veiem una manera sola a l'ambulatori. Sempre ve un home, espera, venen d'urgències perquè si treballen les han de portar fora d'hores. El mateix ens passa amb les sud-americanes, amb la violència de gènere que tenim, i estem parlant de la comarca del Priorat. A la zona metropolitana això es multiplica per 10. Això no surt a la tele, això no en sabem res. Tenim un submón aquí que l'obviem, que és el que es penya, que serà la majoria d'aquí 15 anys i nosaltres encara estirem posant-nos floretes de quatre coses que vam fer. Perdoneu que sigui tan dura, no? Llavors, davant d'això, d'aquesta realitat, com és que aquesta realitat no surt al Parlament? Perquè el Parlament és de 8 milions i mig de catalans, no només d'un milió i mig que som els que tenim la classe mitja que quedem, no? Davant de tot això, que les votes són d'esquerres, jo confio en que la política d'esquerres tiri, quines polítiques feu? Perquè a mi em dona la sensació que no n'hi ha cap que recolzi la dona. Començant, insisteixo, amb el fet de l'avortament. S'ha retallat la llei de l'avortament. Ja no tenim el que dius tu, un dret? Quin dret? Si ja no tenim, i a més a més poden fer objecció de consciència. Quina objecció de consciència? Jo tinc el dret d'avortar i a mi no em pot vindre un metge que treballi que el pagui jo de què objecció de consciència. Això és intolerable. I no veig que l'esquerra digui res. Que la meva nena pugui anar a una escola, que te fiquin a tu nena i a tu nen, i tu paguem els nostres cèntims, i a tu t'ensenyem a servir taules, i a tu per ser director, i que donem més de 30 milions per això, i no veig que ningú faci res.
Enteneu? Que no sou dubtant. Doncs perdoneu, què feu davant de tot això? Perdoneu, No viu una altra cosa. No viu una altra cosa. I he començat dient que estic d'acord amb la Neus, que jo no he lluitat per aquest món que tenim. Això que em sembla que hem aconseguit tantes coses, jo penso que no hem aconseguit tantes coses. Ara bé, et diré dues coses. Primera, els canvis forts, rotunds i en fundària no es fan al Parlament, es fan al carrer. I perquè puguem tenir els carrers plens de gent que exigeixi als polítics i a les polítiques que legislin d'una altra manera, vol dir que hem de canviar els caps de la gent. I dissortadament, els caps de la gent han canviat poc. Canvien poc. I això ho he intentat dir abans, per això jo deia que... parèntesis. Jo penso que un dels motius importants per al que no es vol treballar més amb la recuperació de la memòria històrica és perquè quan mirem enrere veiem coses més maques que les que tenim aquí. I recuperar a vegades la memòria històrica és recuperar exemples de coses que avui no tenim i que vam tenir i que voldríem tornar a tenir. I és, avui, per exemple, som quatre arreplegats els que continuem dient que som antimonàrquics perquè som republicans. Per exemple, una cosa tan senzilla. Perquè ara el rei és bona persona, el rei és bona gent, és de masses, no? No. Som quatre que li perdeu els que continuem dient que d'exèrcit no n'hi ha d'haver i que hem de negociar i que hem de mediar i que hem de fer cultura de pau. Quatre que li perdeu. Vosaltres teniu memòria històrica i en recordeu-vos ara que s'està celebrant tot el que va ser la Guerra Civil i la Batalla de l'Ebre que vau tenir aquí, que va ser un dels moments pitjors de la guerra, no? Vull dir que hem de canviar molts caps. Fixa't, quan jo sento dir que les dones avui estem molt millor, jo penso que sí, que estem bastant millor. Però no sempre és gràcies que hem canviat els caps i hem canviat els valors. Sinó a què gràcies al poder adquisitiu que hem guanyat, els electrodomèstics ens han solucionat la meitat de l'existència. Vale. Per què? Perquè, i ara perdoneu que em tornaré a fotre amb els homes un moment, quan els senyors diuen, he fet una rentadora, i jo dic, l'has fabricada? No, he fet una rentadora, no, tu apretes la rentadora i la rentadora està sola. He fet una rentadora. No has fet una rentadora, has donat el botó. No? I això de que és ara tu i fer rentadores, doncs disminueix una mica els conflictes domèstics. El fet de que tinguis, ballar-ho, passa l'escombra. No, però ara tenim una màquina que es diu aspiradora i això te dona un toque de categoria. Doncs passa. Sí, passa a l'aspiradora, l'escombra no, l'aspiradora. Vull dir que moltes de les coses que les dones avui ens faciliten la vida no és perquè hem canviat els caps, és perquè hi ha més diners que et permeten tenir una sèrie de qüestions que abans no tenies. Moltes de les coses que ens han canviat la vida a moltes dones, avui, fa uns anys, tenir servei que t'ajudés a casa, servei domèstic, era cosa de rics. Avui no. Avui no. Per tant, hi ha una altra dona que ve a fer la feina que tu feies, que ningú te la pagava, i tu vas a una oficina on te sigui, cobres un sou i amb el sou que tu cobres pagues la dona que fa la feina que tu no fas. No la fa el capítol, la feina. Vull dir, el tanto a vegades quan diem oh, hem avançat tant, el tanto. La que no té rentadora, perquè ni tan sols li apreta, li fa la rentadora al Mohamiji o el que sigui, m'explico, és aquesta senyora que com moltes de les nostres immigrades van darrere, jo he vist a Santa Coloma de Gramenet, 125.000 ànimes, m'explico, i 75% de la població descendents de les immigracions dels anys 70, vull dir que sé del que parlo, i avui tenim escoles on tenim 14 idiomes. Vale? Vull dir, que sé del que parlo. Sé del que parlo perquè ho visc quotidianament, no? Vull dir, el tanto quan mirem i diem estem tan millor, no estem tan millor. No estem tan millor. Perquè les violències canvien, també. Les violències canvien.
Una cosa és donar-te una bufetada i fer-te mal i t'hagis d'anar a l'hospital d'ingressar, però hi ha altres tipus de violències que les dones seguim patint. No és només la violència de pagar, hi ha la violència del despit, la violència del no reconeixement, la violència del no ajudar-te, de no valorar-te, la violència de què? De la invisibilitat. Això també és una manera de violència. Per tant, les violències canvien, les violències es fan més cultes. Es fan més cultes, les violències. Però, per tant, no ens oblidem. Per què? Perquè, fixeu-vos, quan diem lleis, el Parlament legisla, molt bé, tu pots tenir una llei que penalitzi la violència contra les dones, però la llei és sancionadora, no és convencedora. La llei és sancionadora, castiga. El que hem d'intentar és que tot això sigui convencidor, i que sigui convencidor des de l'inici, i que sigui igualitari des de l'inici, i que comenci a la guarderia, a P3, m'explico, que comenci ja, i el que surti malament, perquè les dones que peguen de tant en tant també n'hi ha alguna, eh? Vull dir, no penseu que també de tant en tant tenim alguna flor. Hi ha violència de les dones contra alguns homes, això també passa, molt poc, però passa. El problema és que quan això passa, per la cultura patriarcal, el pobre Manolo, no sé si hi ha algú que diu Manolo, que ho sento, perquè tu... El pobre Manolo no s'atreveix a anar a denunciar a la dona perquè l'ha pagat, perquè el mateix masclisme del cap fa que li faci vergonya anar a dir la dona m'ha pagat i jo no l'he estrangulat. M'explico? Bé, que aquí també el tanto, no? Per tant, jo penso que el canvi de clic és el que no han fet. I si mirem tots els mitjans de comunicació, que és el pitjor enemic que podem tenir moltes dones a casa, i tu enxufes, ara si no fas la televisió sinó que l'enxufes, perquè s'enxufa, no? Feu-me un favor, jo això ho faig com a exercici i un parell de cops a la setmana, si puc, ara ja quasi no podem mai. Repasseu els programes de televisió. Repasseu els programes de més audiència a la televisió. Repasseu les pel·lícules d'Esteban, aquesta, l'altra, no sé què, no sé quantos. Repasseu tots aquests programes de gran audiència. Repasseu les telenovel·les. Repasseu els anuncis. O sigui, a la meva generació, tenien aquella generació que dèiem no queremos ser mujer objeto. Carai, ara no és que sigui mujer objeto, és que ara ets mujer de tercinglàcia, no? Repasseu. Mitjans públics. Mitjans de comunicació pública. I això ho tenim a casa. Això ho tenim a casa i això ho mama les nostres criatures. Mireu els dibuixos animats que miren els nanos. Mireu-los. Són una escola de masclisme i de violència. Mireu totes les pel·lícules que estan passant ara, de que tots són polis meravellosos, polis que investiguen moltíssim, polis que són necessaris. Aquí hi ha missatges també. Vull dir, que al tanto, el Parlament pot fer lleis, però les lleis que pot fer el Parlament són punitives. M'explico? I el que hem de fer és fer lleis i fer pràctiques per canviar xips de dintre del cap. I això és molt més lent, i això és molt més dur, i això no soluciona fent una llei. Això soluciona de moltes més maneres que també tenen que veure amb la legislació, que també tenen que veure, però no només. Però en concret, completament d'acord amb el que diu Sònia, però en concret amb el tema de l'avortament, doncs és l'escàndol que... La llei de l'avortament, el que deies, la llei de l'avortament, la llei eugenèsica que es va fer durant la República, clar, va molt més enllà. Quan ara mires cada vegada que s'ha intentat abordar el tema de l'avortament, tens totes les forces des d'aquí. El pes de l'Església continua sent brutal, i en el Parlament i a Madrid, les batalles... És que al final són aquelles batalles ideològiques. En l'avortament és quan tens una de les batalles de valors ideològica més forta, perquè és igual que amb el tema de la coeducació, és quan apareixen, o amb el tema de la monarquia, és quan apareixen les batalles ideològiques més fortes, i l'avortament ha estat brutal. O sigui, el pes, la reacció, el pensament reaccionari, l'església, la dreta, sempre la quantitat de gent que ha tret al carrer, i fixa't que ha fet batalla, són els grans camps de batalla. Són les lleis d'educació, el tema de l'avortament, per què? Perquè aquí hi ha valors molt potents,
És el dret de la dona. Aquesta setmana que hi farà per que vius a la dona. És denunciable, és que és denunciable. I aquest serà un dels temes, per exemple... És denunciable. No, el tema de l'avortament és per un dels temes. I de l'altra qüestió que deies tu, doncs sí, tens molta raó, és molt preocupant el que parlaves en concret de les dones migrades, perquè aquest tema jo penso que s'ha d'abordar molt des de... Ja ha d'haver suficients recursos, ha d'haver suficients recursos, suficient xarxa comunitària perquè puguem donar la resposta i les xarxes aquestes de solidaritat que també existien durant la República, perquè puguem fer que aquestes dones se'n surtin d'aquests marcs, que ho tenen més complicat, pel que tu deies. Tenen més complicat. Jo, que he treballat també com a profe i en els barris de Sant Salvador, on estava la Carme, Torreforta, Can Clar, doncs ja ho saps allí, el control social que té la mateixa comunitat, que tenen els imants. Ojo, que al començament, quan van començar a venir, no. És brutal també el procés que han fet, perquè quan venien, elles venien i d'alguna manera entraven, s'alliberaven més, es treien al MICAP, entraven a les xarxes de dones, venien a estar als col·lectius. I ha sigut des que comencen a enviar humans cap aquí, doncs bé, tornem al control religiós, no? Control social. I som imams formats amb els salafismes. Clar, les polítiques de realització, de concentració en determinats barris. El fet que no estiguin concentrats també, clar, també suma. Suma tot, però també vull dir que aquí haurem de fer molt de treball, aquí sí que necessitem, clar, va lligat amb polítiques d'habitatge, amb polítiques de recursos, per això, perquè no hi hagi ni la gatització, perquè les escoles siguin inclusives i no estiguin també gatitzades, perquè tot al final va relacionat. I són els camps de batalla, jo penso. Bé, doncs anem als orígens, que els polítics sí que teniu el film major. Aquesta votació que planteja, aquesta decisió que planteges, les que estem aquí les vam perdre les tres. Sí. Per això vosaltres també ens sembla que vam de les coses que podeu votar. Sí. Jo volia fer una cosa. I no, una vegada. Aquesta l'hem perdut moltes vegades. Des del 2010 l'hem perdut, ja l'hem perdut en el govern. I l'hem perdut també en el govern tripartit. L'hem perdut perquè... I la justament també, vull dir que és una pena. Per això dic que és un problema que hi ha caps. Però si en aquest país continuen sent les majories que són, les majories polítiques que són, no ens en sortirem. I com és que la televisió no surt, que els que estan governant, que pressionen amb altres perquè aprovin coses, no surt i quan els interessa s'ajunten amb aquests altres? Perquè això és evident. Com a dir, un dia, però... Això sí que surt, eh? No, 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 la gent això no és on treballa, no, a la veritat, no és una cosa que jo surti. Jo volia afegir una cosa, clar, no, és veritat, i per això jo insisteixo tant en els valors, i que és veritat que no és gens fàcil canviar la mentalitat de la gent, i és només lent i només profund, i el que és absolutament necessari per fer avançar la societat. Però sí que és veritat que des del Parlament hi ha aquesta sensació de que no es fa prou o no es... a vegades que no s'intenta prou, però sí que s'aconsegueixen coses i coses molt importants. I us posaré un exemple molt clar que m'ha passat aquesta setmana. Aquesta setmana he tingut una reunió amb persones transsexuals que m'han vingut al Parlament, vale, parlant sobre el seu dret a la salut i com se les està tenint actualment al sistema sanitari català. I han vingut amb unes queixes, com ve moltíssima gent al Parlament, segur que ho trobeu, però han vingut amb una cosa més, i que és molt important. Han vingut amb la llei 11/2014, que les empara. I això és molt important, i això ho hem aconseguit fer al Parlament de Catalunya, que no hi ha cap llei, bueno, no vaig portar aquesta llei, però no hi ha cap llei a cap dels països que aquests que diem, ai, mira, som superavançats aquests països, ens volem assemblar aquest país o aquest altre. No, la societat catalana, el Parlament de Catalunya, hem aconseguit aprovar unes lleis que són molt bones en aquest sentit. No són perfectes, no són les millors, però sí que permeten a la gent que és més vulnerable
de la nostra societat, a les persones, en aquest cas és un exemple, però en podria dir molts, en aquest cas les persones transsexuals, a dir, mira, no se'ns està tenint de forma correcta i a més, no ho dic jo perquè ho considero així, sinó que ho diu una llei que heu aprovat vosaltres. I això és molt important. I quan, per exemple, hem tingut debats, i tu tens has vingut a un debat amb mi sobre el tema de les quotes femenines, a les llistes, no sé què, uns quantes, i et trobes la gent de Ciutadans dient, ah, és que les quotes, escolta, que, perdó, perdó, és que aquí ha de venir la gent per mèrits i tal, escolta, estem parlant d'aquest debat, no, no estem dient que la gent no tingui mèrits, estàs pressuposant que les dones que estem allà hi són perquè no tenim mèrits per fer-hi, perdona, m'estàs dient això a la cara? I a més s'excusen que elles tenen una cartellista, que és la senyora Inés Arrimadas, que pica molt bé i la trobo fantàstica i a més és guapa i em sembla fantàstic que ho sigui i que vagi vestida ben mona i tal. Però això no és excusa, és veritat que hi ha lleis que a vegades ens ajuden a fer aquest canvi de mentalitat a la societat. I això ho hem de fer des del Parlament de Catalunya. Quan a vegades no s'imposen certes coses, no es canvia mai. I ho estem parlant amb els permisos de paternitat, no sé què, no sé quantos. Per què les dones per accedir a llocs de treball continuem tenint a les empreses que ens contracten aquella xacra de dir, bueno, és que se'm quedarà prenyada, m'esperarà de baixa i no sé què, i després a més serà ella la que porti els nens al metge, no sé què, no sé quantos. Però escolta, petites mesures que s'han d'anar fent. I deixa't estar de la llibertat d'escollir no sé què, no sé quantos. Escolta, la dona s'ha de baixar de maternitat i el tio també hi ha d'estar al mateix temps. Així, l'empresa, quan et contracta, aquest debat ja no el tindrà. Sí, perquè si no, inclús dones empresàries també són les primeres que no escolleixen dones. És que ningú fa per baix que les lleis no siguin necessàries. No. Però fixa't una cosa, sabeu que quasi el 100%, el 100%, de les dones víctimes de violència domèstica són dones que havien denunciat i dones que estaven separades. O sigui, que la llei et dona el permís, i això ho hem de protegir, la llei et dona que tu puguis anar a denunciar, que tu puguis divorciar, però el que no ha fet clic en el cap és el que diu, precisament perquè et vols divorciar, ara va i te mato. O mia o de nadie. Val? Vull dir que el que jo penso, el que jo volia dir és endavant els lleis, però hem d'anar molt més avall en això. La llei de l'LGTBI és modèlica. Ja veurem com la desplegem, però és modèlica, és modèlica. Ara bé, a la reunió que vam tenir amb els familiars de l'LGTBI i amb les organitzacions de l'LGTBI, jo els vaig dir, piqueu més amunt, piqueu més alt. Piqueu més alt. El tema de l'homosexualitat, de la transsexualitat i qual, té que estar a totes les guies curriculars. Això té que estar a totes les guies curriculars, des de primària, a ensenyar que no perquè portes faldilla ets nen i no perquè portes pantalons ets nen i que tu tacatitacatà, però té que estar a totes les guies curriculars de magisteri, de medicina i de totes aquelles carreres que tinguin que veure amb qüestions socials. Té que estar, perquè canviar valors no és una llei que digui que tu tens dret a fer això, sinó que és que tothom estigui convençut que allò és normal, lògic, sensat, digne. Vull dir, això és on penso que hem de fer força. M'explico per què? Perquè pensar que la llei et soluciona el problema, no, la llei t'ajuda, però el problema real és un canvi de mentalitat, que és precisament el que no es vol. A veure, aquest senyor que està tan enfadat amb l'Església, que tens molts motius... No. No, a veure, gràcies... No. Fixeu-vos que és curiós això. Gràcies a l'Església, jo quan penso en l'Església, com que em vaig criar en col·legi de monges, sempre veig aquell ull a dintre d'un triangle, que el somiava i em tapava, el vespre em tapava perquè veia aquell ull, us en recordeu, la meva generació que no ho vam recordar, no? Hi havia aquell triant, hi havia l'ull de Déu que et mirava, no? I quina por, tot arreu es mirava, no? Dios, no sé què, jo tapava el vespre perquè no em veia. Bueno, és curiós que en nom de Déu, en nom de la veritat, en nom de l'amor, en nom de no sé què, l'Església el que crea i potencia és la doble moral. Però després es pot anar a confessar, cap problema.
feta la llei, feta la trampa, no? La doble moral, perquè en aquest país s'ha votat sempre, s'ha votat sempre. A les dones no calia durant molts anys, i això ho sabeu els pobles, i això ho sabeu el món rural, i això s'ha fet a tot arreu, sempre que una dona ha volgut aportar, més o menys ha pogut, i més abans que ara, perquè ara ja no saben si l'herba aquella o no l'herba o el que sigui. M'explico, després sí, després podien anar a votar tranquil·lament i sanament les riques, però que podien anar a Londres o a Holanda, m'explico. Ara bé, s'ha fet sempre, i les grans famílies de l'Opus hi ha nenes que també les han portat a votar, i no passa nada, és la doble moral, és un instrument de domini, qui s'ho pugui pagar que ho faci, qui no, no. Sí, sí. Vull dir que aquesta església meravellosa amb ares de la veritat i tal, cara a les dones, el que ha fet és instaurar la doble moral. El matrimoni no és indissoluble. Ara, si vas de putes, cap problema. Doncs van a confessar-te i et confessa. Ara, ella no pot anar de putos. Ella no, ell sí. I vaig a fer-ho, confessa amb un senyor. Bé, això és el que... Sí, i hem posat amb aquesta doble moral. Sí. I s'ha posat amb aquesta doble moral. Com a deixa manera, amb la desigualtat social. Els resers no s'han aplicat mai i ha anat molt bé, eh? I el reser que et deia Nostre Senyor, en nom de Nostre Senyor, pobre Nostre Senyor, sabem, no? Sempre hi ha hagut rics i sempre hi ha hagut pobres. Ja està. Por Dios, la llei divina, la llei de Déu. Ja està plena, eh? Ja que tota aquesta doble moral que s'ha creat és el que ha fet engreixar una barreja de valors i un estropici de valors que ens porta a unes situacions absolutament estropicioses, absolutament, no? Tornant a la llei, per això vull dir que o trenquem aquests clichés absolutament des de l'inici, i perquè això no és així, ens farà la gent. Perquè a ningú se li pot fer una llei dir les persones és obligació que beguin aigua. No, perquè tothom sap que hem de beure, perquè és una necessitat bàsica, està reconegut, no hi ha cap gent que li digui. Prohibido que niegue d'aigua l'aigua, no, ja està normalitzat. Per tant, hem d'aconseguir la normalització a la quotidianitat del nostre pensament i de la nostra vida. Això és l'objectiu bàsic. I per tant, hem de fer lleis mentre això no arriba. No voleu anar a dinar, eh? Moltes gràcies aquí i bon anyós que et provi compleats i nosaltres ho dic per gent que som per molts anys. Per molts anys.